Sí, gràcies, alcaldessa. En primer lloc, saludar la família del Miquel Valls, a la seva vídua, per acompanyar-nos avui, amb un atorgament de la medalla que, com veuran, serà unànim de tot el plenari, però que segurament aquesta ciutat li hagués fet de totes maneres en vida, que és el que haguéssim desitjat, però malauradament ens va deixar sobtadament. Efectivament, s'ha dit, les institucions econòmiques de la ciutat de Barcelona, entre les quals està la Cambra de Comerç o la mateixa Fira, han estat els autèntics motors de la prosperitat de la nostra ciutat a la seva etapa contemporània. I segurament perquè feien aquest paper d'estar per sobre de les circumstàncies, de les crisis econòmiques, de les tensions polítiques que també ha viscut la nostra ciutat i el nostre país en els darrers temps. Miquel Valls va encarnar com ningú aquest esperit de les institucions econòmiques barcelonines, de tenir la capacitat de sumar el teixit empresarial, de buscar les complicitats público-privades imprescindibles per tirar endavant els grans projectes que han transformat Barcelona. I el Miquel Valls ho va fer d'una forma intel·ligent, constant, honrada i sincera. Jo que el vaig tractar també molt, i segurament tenia més punts en comú dels que tenia el senyor Martí, amb els seus punts de vista, he de dir que, a més, va saber, en alguns moments molt complicats que hem viscut els darrers mesos i anys, i vull recordar, per exemple, els canvis que vam haver de fer i hem encarat davant de Fira de Barcelona, la seva ponderació, la seva intel·ligència política, la capacitat d'interlocutar amb tothom, va ser clau per desllorigar una situació molt complicada. Aquell va ser un bon exemple d'allò que representa Miquel Valls i del deute que tenim tots els barcelonins i les barcelonines amb el seu llegat. Moltes gràcies.